Ladies and gentlemen, senyores i senyors, welcome to the Track Tour benvinguts al Track Tour 2007 edition. a la seva segona edició. Edició 2007. Edició segona, primo. 2007 edition. Jo m'ho dic molt ja una vegada. No. El tema és en Golden Strengths. We are getting a trip by train to Puigcerdà. Estic una mica espès, però intentaré explicar-me. Fuck the translation. Això no et va dir pas. We still have to make a very long journey. Estic buscant la noia. Fuck the translation again. By the ass. Wikileaks. Bueno, tenim una panoràmica. Jo no estic aquí. No cal, s'ha de ser natural. La història de la música. Saludeu. Hola, bona tarda. Estem arribant a Ripoll. Farem ara el bus per anar fins a... Ribes de Freser. Per anar a Ribes de Freser. Estarem mitja hora, 3/4 d'hora, al bus. Una hora. Encantat de conèixer. Una hora segons un, segons l'altre mitja hora. Segons uns. Bueno, son 8. Los unos y los otros. Bueno, pues vale. Simi, explica la història de la palla dintre el pàrquing. Això és notícies en públic. Hola, Alfred. Alfred no, si no va ser res. Alfred és molt pitjor. Versió original. Bueno, paro, Amigo. Eso es otro episodio. Hi havia una dona. Un altre dia. Aquí sí que hi havia una dona i tot aquí. A veure, estem al tren anant cap a Això ho he dit jo, Cerdanya. Tu no m'has dit això. Llavors, ha vingut el Pau del revisor de Renfe i ens ha dit que hem de baixar d'aquí a Ripoll, agafar un puto autobús, llavors anirem fins a no sé quin altre poble, que no recordo com es diu el bus. Sant Pere. Ribes. Sant Pere de Ribes, que això no és... Ribes de Freser. Ribes de Freser. Llavors està... Bueno, a Ribes de Freser, llavors tornem a agafar un puto tren fins a Alp Urch. D'acord? Queda correcte? Que Alp Urch és tierra de nadie, segons m'han explicat. Veiem a Sergi Sant evacuant. Sí, evacuant perquè estic buscant lavabo. Sí, tiriti. Ripoll. Jo crec que hem d'anar cap allà, abans que s'inspiri l'autobús. Tira això. Un moment. Tira aquesta que està buida. Encara queda una mica. Això es tira. Ese aguachirri, quan tornis estarà...